No sé si ara, crec que sí que estan fent. Primer de tot, dir-vos que els vostres fills tenen molt més poder de convocatòria que el professorat. Fa molt de goig veure la sala avui, em fa molt de goig veure-la així, molt millor que el dia de les reunions de famílies. O sigui que estic encantada de veure-us tots aquí. Primer de tot, donaré alguna consigna, primer de tot donar-vos la benvinguda, sobretot això. Després donar-vos alguna consigna. Una consigna és que us demanarem que poseu els telèfons mòbils en silenci. I una cosa que no us agradarà gens, que és que no graveu els vostres fills. Vosaltres veureu que hi ha una càmera al mig del passadís, gravarem totes les actuacions i avui us demanem que gaudiu d'això tan bonic que faran els vostres fills i les vostres filles. I no estigueu pendents del mòbil perquè aixequem la mà i tapem el de darrere. I això em fa dar, oi? O sigui que confieu en nosaltres perquè estarà tot gravat. El que no voldria oblidar-me de dir és que m'agradaria fer un aplaudiment enorme a tot l'equip educatiu que ha fet aquesta feinada del que veureu avui. Segur que la veureu al darrere, aquesta feinada, i en especial a la Xus. Feu-li un gran aplaudiment de això que acabo de fer, però us asseguro que jo que soc nou aquí valoro el mèrit impressionant del que fan els nens i nenes en aquesta escola. I ara sí, benvinguts al Festival de Nadal de l'Escola. En aquestes dates hem de pensar una mica en la realitat que ens envolta. Un panorama econòmic poc motivador, guerres, refugiats. Hem de tenir present totes aquelles famílies que per raons econòmiques o polítiques estan patint. Sovint ens preguntem què podríem fer nosaltres per ajudar a canviar aquest entorn tan i tan complicat. Podem contribuir amb la nostra actitud a fer la vida de les persones que ens envolten el més agradable possible, amb coses tan simples com ser amables, propers, senzills i acollidors. Ben segur que amb el nostre exemple contribuirem en la formació dels que més estimem, els nens i les nenes que junts ajudem a fer grans. Ells seran els ciutadans que demà dibuixaran un món millor, més just, més respectuós i sobretot molt més solidari. En aquestes dates l'escola i les llars es vesteixen de festa. Guardim l'arbre de Nadal, fem cagar el tió, escrivim felicitacions i cantem cançons. Aprofitem aquestes festes per gaudir d'estar junts i per valorar allò que tenim i no tant allò que ens falta. Us desitgem a tots i totes el millor Nadal, el més creatiu, imaginatiu i afectuós possible. Esperem que passeu una bona estona, compartida amb tots vosaltres. Comencem el festival valorant l'esforç i el carinyo que mestres i alumnes han posat en aquest espectacle. Us desitgem molt bones festes i un feliç any 2024. I per acabar, dir-vos a nivell organitzatiu, quan s'acabi tot el concert, sisplau ens deixeu uns minuts i podeu pujar a buscar tots els alumnes d'infantil i primària a les seves aules. Moltes gràcies i comencem.
Sant Josep Gràcia des d'Holanda.
Ah.